A l'Enganxats, avui ens trobem als estudis de TV3 a la presentació El got d'aigua, un programa que s'estrenarà aquest diumenge 7 d'octubre i que buscarà el millor orador entre 20 joves de 15 a 22 anys. Com és el perfil dels concursants? Doncs el perfil són nois i noies, la majoria que estudien ESO, batxillerat o carreres, i carreres n'hi ha de molt diverses. N'hi ha una que vol ser mestra, psicologia, ciències de la informació, periodisme, els de batxillerat i l'ESO encara no ho saben, però sobretot hi ha una cosa que tenen molt en comú aquests joves, i és que a tots els agrada molt llegir i escriure, i això és una cosa que en aquest programa ens hi hem trobat i que els va molt bé a l'hora de parlar, i que no callen, no callen. Per què es va triar de 15 a 22 anys? Nosaltres vam decidir fer aquesta franja perquè pensàvem que era una franja de gent que encara està en formació, que és una generació molt interessant, que ja estan molt acostumats a posar-se davant d'una càmera, d'un telèfon, d'explicar-se, de fer Insta-stories, que és una generació molt interessant i que tenen moltes coses a dir i que ho fan molt bé, molt millor que nosaltres. I ens podries avançar algun convidat o encara no es pot dir? Doncs, per exemple, el Julio Manrique, que és un director de teatre, és un dels convidats. I la Gemma Nierga, que està més a la part de contingut, també és una de les convidades. Molt bé, moltes gràcies.